Els boscos són els pulmons de la Terra i una gran reserva de biodiversitat. Com cada dia, els agents rurals fan accions de control i protecció de la flora protegida i les zones forestals. En aquest bosc de la Mussara, al Baix Camp, s'hi han de fer ben aviat treballs forestals. Els agents rurals hi mesuren la vegetació i l'arbrada. Les ubicacions normalment les fem quan se'n requereix per part de l'administració i bàsicament el que fem és traslladar-los a informació dasomètrica de superfície, dels diàmetres i classes diamètriques dels arbres i dels límits de les finques on s'ha remenat, ja siguin treballs de rompuda, treballs d'aprofitament i altres. 18, 26, 33... L'administració podrà extrapolar a tot el bosc les dades obtingudes en aquesta parcel·la i valorar si accepta o no l'autorització sol·licitada. Aquests mesuraments al bosc es fan des dels orígens dels agents rurals l'any 1986, quan el cos assumeix les funcions en matèria de policia i guarda dels béns forestals. Ben a prop, els treballs d'aprofitament i de millora de la massa forestal ja han començat. Els agents rurals fan una inspecció sobre el terreny per comprovar que tot està en ordre. Bon dia, agents rurals. Hola, bon dia. Com va el matí? Ja teniu l'autorització, sisplau? Sí. El que es busca és eliminar la continuïtat de la vegetació arbustiva i herbàcia amb la massa arbrada, que és el que farà que bombers tingui zones concretes on puguin intentar atacar l'avanç del foc d'una forma més segura per ells i que sigui més viable aturar-la amb els mitjans actuals. Us queda gaire per acabar? Doncs unes 2 setmanes de feina, calculem. Vale, perfecte. Res més. Moltes gràcies, que passeu bon dia. Molt bé, a vosaltres. Adéu. Que vagi bé. Adéu. En aquest altre bosc, més petit i proper a la ciutat, s'hi fa un altre tipus d'inspecció. Aquest bosc en concret es troba a prop d'un nucli urbà important i d'una via de comunicació i tenim el problema que era una zona on ens feien molts abocaments de residus varis. El que més abocaven eren restes d'obres i enderrocs de petites obres. Al final han vingut a netejar tots els abocaments, l'Ajuntament s'ha implicat, tots els residus que han agafat els han portat amb un gestor autoritzat i ara la zona està neta. La construcció il·legal és un problema a combatre als boscos propers a zones poblades. El riu Gaià, en tot el seu recorregut del bosc de ribera, està protegit com a espai d'interès natural. Ben a prop de Vila-rodona, tot aquest bosc està envoltat de vinyes i altres activitats agrícoles. En concret, en aquesta zona que estem, es va fer una actuació perquè es van començar a tallar amb una parcel·la al bosc i a fer unes construccions i un habitatge. D'aquestes actuacions es va fer denúncia administrativa i també es va aixecar unes diligències per presumpte delicte contra l'ordenació del territori. De resultats d'aquestes actuacions es van enderrocar totes les edificacions que es van fer i el bosc va tornar a créixer en aquesta finca. Protegir els boscos també és protegir totes aquelles persones que hi conviuen amb respecte. Al Pirineu, aquest veí del poble de Perves comparteix amb els agents rurals un tros d'història dels habitants de la zona. Aquí hi ha un forat unificat amb les patates antes. Ah, ostres, és aquí, eh? Hi ha aquest forat, sí. Perquè més o menys cap a quina època es col·locaven les patates aquí? Últims de setembre. Últims de setembre. Sí. I llavors aquí mateix cultivaven les patates? Aquí mateix cultivava les patates i les que no necessitava per al consum de casa, pues, les posaven aquí i després per sembrar i vendre-se'ls. El cos dels agents rurals té entre les seves missions protegir el patrimoni cultural i de valor històric que es troba en el medi natural. Unes fotos, ara. I això ho inventaríem per cultura i després això es pot consultar per internet i tot. Les necessitats i els usos del bosc i del medi natural han canviat al llarg dels anys. Els moixerrons són unes boles de primavera. Es troben a la zona de l'Alta Ribagorça i també al Pallars Sobirà i la manera de veure'ls és als camps i allí hi ha una franja verda que és més forta que la resta del camp i llavors hi ha els moixerreneres.
i d'allí pots collir els moixerrons. La societat mira cada cop més cap a la natura i se la fa seva. El cos d'agents rurals vetlla perquè els diversos usos siguin compatibles amb la protecció de la biodiversitat i, en definitiva, que es garanteixi la conservació d'aquests espais.